les xarxes socials, l'important és prèviament, abans de començar a dir, vinga, en quines estic, vaig a obrir perfils, no, pensar bé la teva estratègia, tenir clar els teus objectius, la teva estratègia i quin és el teu públic objectiu. Per què? Perquè tu has de disparar allà on està el teu públic objectiu i has de detectar-ho en quines xarxes es mou. Per això és important tenir aquest previ coneixement de com funcionen les xarxes, on estan, quin perfil estan dintre d'aquestes xarxes i quan sàpigues i tinguis detectat el teu públic objectiu, triant quines xarxes faràs la teva estratègia de comunicació. Més val disparar poc, però disparar on està el teu públic. Estar a totes les xarxes, si tu ets un emprenedor que comences i t'ho fas tot, és una feina molt complicada i molt farragosa, perquè al final tu has de fer tota la part de màrqueting, de vendes, prestar el producte, la teva part també d'administració, atendre el client i comunicar xarxes, bueno, també és una feina, per això també existeixen els community managers, no? Que és una figura que és també important dintre de les empreses. Llavors, és important triar en quines xarxes està el teu públic objectiu i preparar una estratègia de continguts i de comunicació per a aquestes xarxes.